I ensenyar-vos un experiment que resumeix molt bé el que farem, que és intentar veure el que és invisible. I això ho farem amb el tub de Rubens. El tub de Rubens el que fa és permetre'ns veure el so. El so és invisible, però hi és, i amb el tub el que farem serà veure l'invisible. I amb l'espectacle o el joc o el show d'avui intentarem veure aquestes aptituds que normalment són invisibles. Que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tingui sort i que trobis el que et va mancar. Amb mi i així pren tot. Si submergim aquesta rosa, el que fem és transformar-la en un element que deixa de ser flexible, deixa de tenir flexibilitat, i per tant les seves propietats físiques i químiques, que són fonamentals a la natura, i que podríem dir que en aquest joc, en aquesta metàfora, en aquesta analogia que estem fent amb aquesta taula periòdica de la química del talent i els nostres experiments, deixa de ser una persona flexible, doncs canvia completament. Un element que era versàtil, que era adaptable, jo crec que ja ho tenim, aparentment és idèntic, però s'ha transformat completament. Mireu com es trenca com si fos de cristall. A l'inrevés, no perdem més temps, que anem una mica tard. Una, dues i tres. Ràpid, ràpid, ràpid. Ai, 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 ai. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, vigila, vigila! 18, mare meva, ha anat un pèl, 19, i a poc torna a girar, i 20, un aplaudiment per tots dos, fantàstic, confiança. Estic tranquil·la. Tu estàs tranquil·la. Sí, no, clar. Ja està, una miqueta més. Ja està. Mira, posa't a la mà. Espera, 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 encara no! Que jo m'he d'apartar. Ho posarem aquí. Tampoc li apropis tant a ell, aquí està bé. En tres, en dos... O des de baix, on vulguis, des de dalt, sí, però tu en retires ràpidament, que ja veus que això... En tres, en dos, en un, treballa en equip, confiança l'un amb l'altre, un encenedor encallat, i endavant. Hòstia. Un aplaudiment per tots dos. Encenem la llum, podeu seure tots dos, doneu-li un paper, gràcies, moltíssimes gràcies. I nosaltres continuem, ja heu vist de què va aquesta història. Que... Pugem la música perquè en tres, en dos, en un, endavant. Nosaltres aquest experiment l'anomenem el vellut líquid, perquè és preciós, és evident, però aquest experiment sobretot el que és un exemple claríssim de difusió, de com... No sé si ho heu vist, però el Carlos ha llançat una culleradeta molt petita, més petita que de cafè, és capaç d'arribar en aquests gairebé 100 litres que hi ha en aquest aquari, ocupant-ho tot, que és la idea, no? La idea de que les bones praxis, el canvi d'actitud, el millor comportament de la persona pot acabar afectant, doncs, a tot l'entorn. Al final, en aquest joc d'anells que deia al principi, el primer anell, el personal, va contagiant a tots els altres anells. Mireu, perquè nosaltres hem de continuar, perquè encara ens queda un altre experiment, però sí que vull que veieu com a poc totes les molècules de l'aigua acabaran. Tareu una mica de vibració. Aquest experiment ens connecta, us connecta, i per tant serà l'últim i serà el que vindrà a simbolitzar aquest últim apartat, que és aquest món digital que ens enxarxa a tots per aconseguir, doncs, millorar totes les nostres competències. La punta, que l'agafi l'Ange i l'Ona, perquè la punta sempre pot sortir una mica de foc, i millor que no l'agafeu vosaltres. I aquí jugarem a aquesta mitja llum. Això passa
Això està calculat perquè ho hem pogut capturar a càmera superlenta, això té 50 metres. Això passa aproximadament a 5.000 km per hora. D'acord? A 5.000 km...